Què, coi? Fundidor Nordheim. Estic més mort que la mare que ho va parir tot. Bueno, sí, que... L'espasa és canela fina, eh? Nois, el pont, ajudeu-me. Unai, que em maten, joder. Ets un Unai, on estàs? M'ha matat. Me cago en la puta. Joder. Però no li estàveu parint ja? Tio, si te't crido és perquè necessito ajuda, no perquè m'agradi pronunciar les teves vocals, joder. Ai, Unai, el tio. I anem a matar el jefe ara que hi som tots. Ens falten els arcs, per això. Cancino, tio. No, és que a cos no el matarem, sí, Willy, això ja t'ho dic ara. Falta... Ni cancino ni polla. Dutxadora, molt de peixotes. Ah, escolta, aquí baix, aquí baix hi havia... Vaja hòsties que s'estan duent el tio, eh? Hòstia puta, si ho pesen. Espera. Molt, és una persona, joder. Hòstia puta, t'anava a dir una hòstia, però terrible, eh? Però és que, o sigui, he pensat, hi ha un fill de puta allà i ja anava a atacar amb el pedal. M'haguessis matat, ho saps, no? Pot ser. Ep, s'està ficant el micro per l'anus? Algú se li ha caigut el micro al cul? Vale, que no cunda el pànico, però m'acabo de perdre un esclau. Hòstia, estàs, un fundidor! Unai, estàs caminant? Un fundidor, Teuma! Un fundidor! Un fundidor! No tinc estamina. M'he de dubis. Uf! Aquí han dit, però què ha passat? Ah, vale, ets aquell. Encara et veies tirat, tio, però què és aquesta puta merda? I et vas acariciant, tio. I crides, estàs cridant, fas... Hòstia, deixa'm anar a fer una destral del Ymir, tio. No! Adéu. Tio, o sigui, no us ho creureu, se m'ha bloquejat el dit índex i he deixat pitjat el botó de caminar i m'he tirat, el de la B doble, tio. Tio, ja, però m'he vist tan sorprès que no he sabut reaccionar. O 200. On ets, Unai? No t'ho veig, pensava que eres un pernil o algo i he mirat de dir, què hi ha penjat aquí? On ets, Guillem? Ja, en sèrio el David s'ha tingut que posar a dormir a l'escala aquí, al mig? Quina escala, aviam? Aquí. Al forat. En sèrio? Sí. Que té huevazos, tio. És que era dormir aquí el pavo. Guillem, com ho fas per sortir del combat? X! X! És que som una expedició de puta merda. Però és avall, eh? Ah, però què falta? Falta el pesquis, pareu, coi! Què li passa? Què falta? Aquí darrere ho sabeu que hi ha una cova i una puta aranya terrible. El cos encara hi és, eh? Sí, això era algo especial, eh? Matem aquella aranya. He mort! En sèrio? Ha mort. Ojo! No, perquè hi ha una puta cova, burro. Aquí darrere ho sabeu que hi ha una cova? Sí, se li veu la xorra i veuràs. Tesqui, para't un moment. Ajupa't, ajupa't. Li toca l'aigua. Està freda l'aigua. No ho sabreu mai. Avall. Te falta el Willy. Què fa? Ha mort. Ha mort. Joder. Unai, tio, no t'enteses de res, eh? Esperava que tinguis fred allà i tot. I a més ho acabava de dir, aquí sota hi ha una cova i amagada, i patapam. Aquí darrere ho sabeu que hi ha una cova? Ei, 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 que ve algú! Ah, no, que és el Tesqui, joder. Va, Willy! Per això? Per què? Ja ho veureu. Perquè per obrir la porta... Xxxt, calla. Vale. Ja està fent els spoilers i encara no m'ha arribat. Serà el seu últim error. Falta un, eh? Hòstia! Tio, falta un, eh? Patapum. Mira, aquí és on teníem la primera base. És que, perquè tens pressa, Guillem, si no, jo i l'Unai miraríem com resoleu els enigmes de dins. Bueno, ja ho intentem. Vale, vau, ho intenten, Unai. Vale. No diguem res, eh? Ni de l'entrada ni de res. Hòstia, que se li ha patat el Ballonga. El cadàver, ràpid, a veure on està. Que el mataran, corre! Em falta un tronc per fer un PTT. Un PTT? Jo li diria així.
Jo tinc troncs. Què? Se't veu la raja del cul, Willy. Ah, yes. Heu vist que se li veu la guardiola al Willy? Veniu. Veniu un moment. Mira. Unai, pesqui, veniu. Que se li cauen les baves al Willy. Potser serveixen les monedes de... Ah, va. Mireu, se li veu la guardiola, mireu. Anem a dins i un cop a dins després decidiu què hem de fer.